La que la lo poco mal, la lo Michael. La que la lo poco mal, la que la lo Michael. ¡Oh yeah! ¡Rock and roll, familia! Entrem en la recta final d'aquest concurs de directes d'aquí del Cívic de Sarrià. I abans de presentar una banda metalera, anem a explicar un acudit. ¡Oh yeah! ¡Yeah! Diu que és un heavy que arriba a l'aeroport. Este ja me lo sé. Papar, passa per sota papar. I comença a sonar, no? I es queda mirant el heavy así al policia i el policia li diu: dice, haga el favor, por favor, de sacar todo el metal que lleve dentro. I fa el heavy. Hòstia, no hi són. Bastin! No, a dir que eren de matar. Ah, ja, va. Bastin! És que no se m'acudeix un altre acudit. Ah, sí, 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 diu. Home, ha vist aquí el seu currículum? Diu que parla anglès, parla francès, italià, romà, diu una mica de búlgar, diu, i fins i tot posa que parla rus. Diu, vostè en què pensa? I diu, jo penso en follar. Peña, Bastin!